Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Què en podríem fer dels diners de l'espoli? Doncs mireu, si la Generalitat volgués, amb tots els diners de l'espoli, dels 21.000 milions d'euros, el que podria fer és 55.000 pisos i regalar-los als catalans que volgués, mitjançant sorteig o com volgués, o per ordre alfabètic. Una altra cosa, trens, que aquí a Catalunya en manquen tants, podríem construir cada any 15 línies de TGV que anessin a la frontera. O també, vosaltres sabeu que l'any passat es va inaugurar la nova tèrmica del Besòs, que ha costat 436 milions d'euros i equival a una potència d'una central nuclear, però amb molta menys contaminació i molt menys risc. Aquesta central tèrmica estaria pagat amb 7 dies i mig d'espoli fiscal. També, vosaltres sabeu, la torre aquesta fantàstica, la Torre Akbar, amb els colors del Barça, doncs aquesta torre va costar 130 milions d'euros i si no tinguéssim l'espoli fiscal anual podríem construir 1.500 torres que separades 1 quilòmetre cada una podrien anar de Barcelona a Berlín sense parar. I quan agafés l'avió i anés amb la meva filla li diria: mira filla, quan veiés tota la línia il·luminada a la nit, aquesta és la línia de l'espoli fiscal català.